Els grans computadors com el Mare Nostrum de Barcelona consumeixen molta energia. Un supercomputador de les seves característiques necessita més d'un megawatt a l'any de potència, la qual cosa suposa una factura de llum que arriba al 1.300.000 euros l'any. Els informàtics intenten dissenyar màquines que facin el mateix que una estructura molt gran, però amb uns costos molt més reduïts. El seu desenvolupament permetrà, per exemple, reduir el cost de la medicina personalitzada. Actualment, llegir un genoma humà en un supercomputador és 20 vegades més barat que fa uns anys. Jo em vaig fer investigador, suposo, perquè tota la vida vaig tenir molta inquietud per descobrir com estaven fetes les coses. I una cosa em va anar portant a l'altra i al final vaig acabar fent el doctorat, vaig acabar quedant-me en el món de la recerca a la universitat i fins avui. David Carrera és cap del grup de recerca de Data Centric del Barcelona Supercomputing Center. L'European Research Council ha reconegut la seva investigació amb el guardó Starting Grant. En el món de la supercomputació, no només és important tenir molta capacitat per processar dades, sinó també reduir el consum energètic i, per tant, els costos que se'n deriven. Investigadors com David Carrera dissenyen supercomputadors capaços de fer més per menys. Hem tingut un avenç important. Encara no hem posat en producció la nova infraestructura i la nova arquitectura de màquina que volem utilitzar, però ja podem dir que per fer els mateixos càlculs que estàvem fent ara amb unes 16 màquines durant 10-15 hores, ara estem aconseguint fer el mateix amb una sola màquina, de manera que això sol ja té un impacte molt gran. Aplicat a la medicina personalitzada, l'estalvi d'energia en el processament de dades permet seqüenciar un nombre de pacients molt més gran. Allà on estàvem fent 15 a 10 pacients per megawatt que estàvem consumint, per megawatt hora, ara podem estar al voltant de 45 o 50, i això significa que l'ús de l'energia que consumeixes és bastant més eficient que fins ara. Sempre seran necessàries grans infraestructures com el Mare Nostrum, perquè hi ha problemes que requereixen molta computació. L'objectiu, però, és mirar de fer-les cada vegada més eficients. Una de les línies paral·leles a aquesta, que és la que estem prenent, és veure quan aconseguim ficar tota la computació dins d'una màquina relativament petita, això és algo que podria anar a parar al costat de les màquines de seqüenciació, en laboratoris, en hospitals, i podria haver diferents usos d'aquestes infraestructures més petites que es podrien desplegar en altres llocs.